El president de les Corts Valencianes, Enric Morera, ha estat elegit este matí president de la Conferència de Presidències de Parlaments Autonòmics, COPREPA, que s'ha celebrat avui a València amb una alta participació de presidents i presidentes d'11 assemblees legislatives autonòmiques. Morera pren el testimoni del president del Parlament asturià, Pedro Sanjurjo, i en la reunió que ha mantingut avui al Palau de les Borges, seu de les Corts, els presidents i presidentes reunits han tractat diversos temes, com ara el paper de la COPREPA en la reforma constitucional o també en la CALRE, on tenen la presidència i volen aprofundir en el projecte europeu. Per altra banda, la Declaració de València inclou una referència a la ciutat, que és la capital mundial de l'alimentació sostenible de la FAO per a 2017. I en aquest sentit, la COPREPA ha destacat que els parlaments comparteixen l'objectiu de l'Agenda de Desenvolupament de l'ONU per garantir l'alimentació per a tot el món, l'accés a una dieta saludable i l'impuls dels models de producció més justos i sostenibles. Enric, enhorabuena.